Molt honorable president, il·lustríssims presidents de les Diputacions de Tarragona, Lleida i Girona, honorable vicepresidenta, conselleres i consellers, membres del Govern de la Generalitat de Catalunya, presidents Pujol i Montilla, membres de la mesa i diputades i diputats del Parlament de Catalunya, companys vicepresidents, expresidents, diputats i diputades de les Diputacions catalanes, alcaldesses, alcaldes, autoritats, senyores i senyors. Em plau adreçar-los aquestes paraules avui que celebrem l'acte central del centenari de la Mancomunitat de Catalunya, impulsat per les Diputacions catalanes amb les quals compartim tants anhels comuns en aquest moment històric i, per descomptat, amb el govern del país. Com ja deia en el meu discurs de l'acte inaugural del centenari, aquesta celebració vol posar de relleu el gran esforç creador que va significar la Mancomunitat i les seves aportacions al progrés social i econòmic i nacional de Catalunya i de la seva gent. Perquè no només volem recordar l'obra de la Mancomunitat, sinó, sobretot, reviure els principis i els valors que li van donar impuls, per tal que tots plegats ens hi puguem emmirallar. Sento una gran admiració vers Enric Prat de la Riba i m'esforço sempre que puc a contribuir al reconeixement d'un estadista que va saber aglutinar forces diverses per tal de forjar gairebé del no-res un projecte engrescador, els fruits del qual encara són vigents. Ens trobem en l'acte central de la celebració del centenari, però són molts els que ja hem dut a terme, tots ells amb una idea comuna que els amara. La força de la Mancomunitat no rau només en la creació d'una infraestructura de serveis per tal de corregir els greus dèficits existents, sinó també en el desenvolupament d'un projecte nacional de caràcter integrador i avançat, sempre mirant cap al futur i confiant en la força del nostre poble. Des de la seva condició d'administració local, però amb clara vocació de projectar la seva acció arreu del país, la Mancomunitat va desplegar una acció pública de màxima proximitat, situant les persones com a primera preocupació. És per això que l'acció social, concretada en l'ensenyament i la sanitat, va representar una part important de la seva activitat. L'horitzó de progrés i modernitat que perseguien i que, com dic, encara avui podem fer nostra, va passar per millorar les condicions de vida de la societat. Molt conscients dels recursos escassos en què comptaven, van afrontar la tasca amb entusiasme, amb il·lusió, amb la força formidable que va anunciar Prat i que van enfortir, oberts al món, amb l'atracció del talent allà on es trobava. Exemple ben clar el tenim en la incorporació de la innovació pedagògica de la doctora Montessori, que va suposar la introducció als centres de la Mancomunitat dels mètodes pedagògics més avançats de l'època. També en l'ús dels sistemes per aconseguir la seva màxima extensió, com serà l'ensenyament ambulant o l'ensenyament per correspondència. La voluntat d'aconseguir el cicle complet de l'ensenyament va trobar en la formació tècnico-professional un espai on actuar per donar una resposta real a les necessitats d'un país amb una economia enormement diversificada. El que avui anomenaríem ensenyament dual o la transició escola-món laboral tenen en l'acció de la Mancomunitat antecedents directes i continuats en l'escola del treball. Un cop reiterat l'elogi a l'obra de la Mancomunitat i dels seus homes, voldria expressar una reivindicació necessària del govern local en temps d'involució del principi democràtic i d'autonomia propiciada per les darreres reformes legislatives de l'estat espanyol. Vinc de la defensa del municipalisme, d'un municipalisme de les persones i per les persones, d'un municipalisme sense embuts, directe, que té una voluntat simple i clara, atendre les necessitats i les esperances de millora de la gent.
La meva condició actual de president de la Diputació de Barcelona em permet afirmar-ho amb tota contundència, convençut com estic de la funció dels ens supramunicipals i del seu paper cabdal per la cooperació i la cohesió territorial de Catalunya. I per això cal que defensem les corporacions polítiques locals com a subjectes d'un dret propi, d'una esfera de voluntat pròpia, sempre mirant cap al futur i confiant en la força del nostre poble. La recuperació de Catalunya comença al municipi, com a expressió viva i directa de les comunitats locals, i sempre he defensat una malla sòlidament trenada pels governs locals que constantment s'ha significat, en temps de la Mancomunitat i fins als nostres dies, com a elements de singular força per mantenir l'ànima del país i assegurar la seva pervivència i el seu progrés. Va ser precisament en el marc de la quarta setmana municipal, el juliol del 1918, quan es van formular unes conclusions que després van votar els municipis en un referèndum organitzat per l'Escola d'Administració Pública per encàrrec de la Mancomunitat. En el segon punt d'una carta formulari a la qual es van adherir els municipis catalans, hi deia: els ajuntaments no poden viure en la situació actual. Precisa canviar la llei a base d'autonomia i d'una organització sistemàtica que s'adapti a les diverses maneres de ser dels municipis. De la mateixa manera que durant la Mancomunitat estic convençut que les administracions locals d'avui sabrem estar a l'alçada d'allò que ens demana la nostra gent, que sabrem preservar l'espai propi que requereix la nostra responsabilitat i que, li ho reitero un cop més, molt honorable president, sabrem posar-nos a disposició del govern del país per tot allò que convingui, sempre mirant cap al futur i confiant en la força del nostre poble. Moltes gràcies.